Sí. A veure, un moment d'atenció mentre els músics del grup venim a cantar Se aposente i fan els últims retocs. Hi ha una de les cantadores del grup de Sant Mateu, que no sé, que vol fer xiste. Jo vull felicitar aquest grup de la Jana perquè m'heu fet plorar. Això és superior, jo no sé on ho han triat, ni com us ensaien ni com ho fan, però vamos, podeu anar a Eurovisió en 6x6. Perquè això és una maravilla. Perquè de ser, tots els que podem donar. Perquè vamos, volem un grup i que vam ballar i que fi no, això no se pot parlar. Moltes gràcies i que duréssim molts anys. Però no era xiste, era una realitat. Però bé, jo vull dir que Sant Mateu, també, per la part que li toca, també ho ha fet molt bé. I ara, mos queda el millor. Mos queda el millor. Diuen que no, però sí que sí, ja veurem. Bé, mentre s'acaben de preparar, els vull recordar dues cosetes que m'ho ha fet arribar. En primer lloc, el diumenge 4 de febrer, a Salsarella, que està aquí al poble al costat, no ho saben vostès, sí, eh? Fan el Boreo de Sant Blai. A les 12:30 és la recepció de les rondalles a l'Ajuntament i la volta pel carrer, pels carrers del poble. Ho organitza el grup de ball al Sapolleta. Per supost, col·labora l'Ajuntament, l'espai d'ESO, bueno, segur que serà molt bonic. I també, tal com me fan arribar des de Benicarló, el grup Fartabelitres, que aquí hi ha algun component, no sé si ho saben, m'ho recorden que també el proper dissabte a les 10:30 al matí hi ha un taller de balls tradicionals a Benicarló i crec que és al Magatzem de la Mar, al Magatzem de la Mar a Benicarló, un taller de balls tradicionals. És molt bonic, els hi puc assegurar perquè jo vaig assistir a un i s'ho passen molt, molt bé. I claro, per la tarda s'ha de fer l'examen d'allà matí. I entonces per la tarda a les 4:30 hi ha concert del grup Fartabelitres i claro, podeu a ballar com visqui. Bueno, dit això, crec que els músics estan preparats. Sí? Doncs anem a donar pas al grup de danses La Barcella de Txert. Tres pòlidors per llegir. El grup de danses La Barcella de Txert va néixer l'any 2008. En aquell moment a Txert no es ballava cap ball tradicional i gràcies al grup Remei de Castelló van recuperar el ball pla i pràcticament ningú se'n recordava. És així, no? Vaig bé. Posteriorment i sota la direcció de l'amic i conegut, un fort aplaudiment per ell, Michel Pau, component de tants i tants grups, som amics de Fortigas, cobrem tota la mateixa nòmina de vinaròs a les camarades, ell és el director, bueno, és director, i vam poder continuar a rescatar de l'oblit les altres jotes que encara es recordaven ballar. La jota de dos, la jota de tres... Estos tres balls són els nostres trets d'identificació, bueno, els nostres, els vostres trets d'identificació com a balls típics de Txert. Avui el grup està ben consolidat i me consta que és així. I a més, capta amb un gran número de xiquetes i xiquets que segur seran la cantera i la continuació d'aquest grup que avui vostès podran disfrutar de ballar, de veure ballar. Avui us hem preparat quatre, al meu criteri, molt, molt boniques jotes, dos jotes, perdó. La primera ens ballaran la jota de tres, a continuació la jota de dos, no esperen la jota d'un que no existís, el bonic ball de la jota de Moixent, molt ben anomenat la Moixentina,
i per acabar l'espectacular i boniques seguidilles arromangades. És així? Primer la jota de dos, després la jota de tres, no, vale. El directe, això és un directe. La jota de dos, les seguidilles, la moixentina i per acabar la jota de tres. En ells, en el grup de dansa de la Barcella de Xert, com vostès poden veure, aquí de l'escenari tenen una de les parts importants del ball. Si no hi ha música, no hi ha ball. Ells són el grup de música tradicional, i si m'ho permeteu, Caluferos, ja que sí? Estic parlant d'os. Veniu a cantar, que seguidament seran la rondalla del grup que veuran ballar i sentiran tocar aquestes boniques, jotes i música tradicional que es ballarà des de Xert. De tots vostès, el grup de danses, la Barcella de Xert.
Leave.
marxar, i com no, als músics, anem, veniu a cantar. I ja, acompanyant a la cantadora de l'Urbe de Dansa de Sabateu, heu sentit el que han dit els cantants del grup de dansa de la Barcella de Xert? Que l'Urbe de Dansa de la Barcella de Xert són un grup de la comarca que quan s'ajunten, més o menys, són tots com a germans. Llavors jo crec que avui són tots com a germans, la Jana, Sabateu, Xert, i la sorpresa per tots vostès pel final. De moment, deixem de fer-ho res. Us ho puc dir que després hi ha una sorpresa.